Al principi volia que estigués bé, em feia il·lusió que fos feliç amb els meus regals, però com ja se sap, al final t'hi acostumes i ho veus com una cosa normal. O potser fins i tot aprofitis de la situació. A qui no fa feliç que el cobreixin de regals i poder estalviar més? Em sento així, sempre pendent de com fer feliç algú encara fotent la meva economia. No vol dir que vulgui que sigui amb mi i que jugui a tot el que compro amb mi, encara que m'agradaria que em tingués en compte i em prioritzés, és clar. Vam quedar que jugaria amb mi al Man of Medan i ho va dir en directe per a més senyes, però crec que ho va deixar anar com la típica frase de compromís. Al final, excuses barates. He jugat amb tu una mica, he jugat amb l'altre una altra mica, però amb qui segueix la història és amb ell i no amb mi, incomplint el que em va dir. No m'agrada sentir que s'aprofiten de mi i això és per culpa meva. Sempre dic, no ho tornaré a fer, no tornaré a gastar els meus diners o a trampejar-me amb la targeta per fer feliç una altra persona. Al final, sóc gilipolles i sempre caic. Vaig voler explicar-li moltes vegades com em sentia i potser els meus comentaris són simplement llegits o fins i tot li són molèstia perquè, és clar, s'ha de cuidar l'estream. És molt comercial. I està bé això, però em fot que no respongui a la meva crida. Al cap i a la fi, només som col·legues. I tot es va trencar. La il·lusió que hi havia abans se'n va anar a la merda. No sé ni tan sols si eren paraules reals o falses. Els afalacs no sé si són reals. No m'agrada que em deixin plantada i no és la primera vegada que ho fan. Com quan els aviso que em diguin quan se'n van a Fortnite per anar amb ells, però passant de mi. O quan em diuen demà jugarem, però hem tingut suposadament un malentès i resulta que jo em quedo esperant algú que no apareix. Això ho puc entendre, encara que en stream va dir matí. És un embolic. Vull deixar de gastar-me la pasta així. Vull deixar de cuidar i complaure. Vull deixar de buscar algú que m'escolti perquè senzillament no hi ha ningú.